Avui continuem amb aquesta tercera sessió del curs Obrint Finestres, amb el plaer de tornar a comptar, perquè ja va venir l'any passat, amb el Toni Aire, periodista i doctor en comunicació per la Universitat Ramon Llull, és codirector i professor del màster en comunicació política institucional de la UPF, ha estat presentador del programa Els Spins Doctors a Catalunya Ràdio. En les darreres setmanes ha assumit un nou repte professional, que és fer de director de comunicació del PDeCAT. Gràcies, Toni, i benvingut. Una societat on la comunicació ja de forma molt natural ja forma una part bastant important de les nostres vides. Jo intentaré explicar com ens adaptem a això, però com aquest context, com aquest entorn, ens condiciona la nostra vida de la baixa. Nosaltres som una societat que cada vegada més ens hem habituat al canvi constant, canvi, canvi, canvi. Ens cauen tants inputs al damunt, informatius, i torno als nostres avis i a nosaltres, és a dir, de quantes informacions era objecte o blanc els nostres avis o els nostres pares i de quan som nosaltres amb un mòbil a la mà on ens arriba de tot. La procrastinació és la dispersió. És allò de deixar l'important, o allò que en teoria és important o centra la teva atenció en un moment determinat, per coses complementàries, fins i tot supèrflues, però que et donen una sensació de benestar pel simple fet del canvi. Hi ha una paraula, un concepte, que és el de la infoxicació. És a dir, la fusió entre informació i intoxicació. La idea dels nostres avis o els nostres pares em serveix igual. És a dir, i el que us deia fa un moment, la gran quantitat d'inputs, d'informatius que els hi arribaven amb ells comparats amb nosaltres no té res a veure. Nosaltres ara cada dia estem sotmesos a un munt d'inputs informatius via mòbil, via tele, via ràdio, via internet, etc. I això és simplement insostenible, no el podem assumir, no ho podem assimilar. Hi ha una paraula, un concepte, que és el de la infoxicació, és a dir, la fusió entre informació i intoxicació. La idea dels nostres avis o els nostres pares em serveix igual, és a dir, i el que us deia fa un moment, la gran quantitat d'inputs, d'informatius que els hi arribaven amb ells comparats amb nosaltres no té res a veure. Nosaltres ara cada dia estem sotmesos a un munt d'inputs informatius via mòbil, via tele, via ràdio, via internet, etc. I això és simplement insostenible. No el podem assumir, no ho podem assimilar. I què fem? Ens hem sabut adaptar al medi. Ara ho estem fent també en aquesta societat de la hipercomunicació, aquesta societat que alguns autors descriuen com una societat mediàtica o hipermediàtica, on el llenguatge dels mitjans de comunicació ho impregna tot. Per tant, un dels dubtes que poden passar avui a la nostra societat és si tu hi ets i ets rellevant, si et fas escoltar, si hi ets i fas possible que el mínim de gent possible et desconnecti de tu. És a dir, què fas tu per existir? Comuniquem com a administració? Existim, per tant? D'entre una i tres idees que voldria que us quedéssiu d'aquesta xerrada, una és aquest axioma de Paul Watzlawick: no es pot no comunicar. Comuniquem sempre, ho vulguem o no ho vulguem. I amb una administració passa el mateix. Per tant, la pregunta aquella que us deia abans a propòsit de si comuniqueu, ja us dono la resposta, és sí. Això vol dir que existiu? Que era la segona part de la pregunta. Això ja no està assegurat. Per tant, a partir d'aquí, la següent pregunta o repte que us poso a la taula de reflexió. Si hem quedat que sí que comuniquem, sou conscients de què comuniqueu? Què comunica l'administració? Què comuniqueu vosaltres? Com existiu en cas de fer-ho? Quan nosaltres ens situem en aquest context de societat catòdica, hem d'entendre que hi ha tres pilars pels quals consumim missatges influïts pel llenguatge de la televisió: simplificació, personalització i impacte, especialment impacte emocional. Aquestes tres característiques d'un missatge són les que ens poden garantir major connexió amb els públics. En aquest sentit, jo també us demano
que us qüestioneu o que us pregunteu si muteu prou en mitjà de comunicació. Heu mutat prou vosaltres mateixos en mitjà de comunicació, en canal de comunicació de vosaltres mateixos? És a dir, sou prou conscients de que no es pot no comunicar? I això ens ho apliquem? Creiem que comuniquem millor individualment, que ens projectem millor i que això ajuda o suma a que comuniqui millor l'equip, la institució, la corporació de la qual en formem part. Segons Kundera, nosaltres ja no som l'homo sapiens sapiens, som l'homo sentimentalis. I per què ho diu això? Diu, paradoxalment, som la generació que més accés hem tingut a la formació i a la informació, és a dir, estem més formats que mai, i més que mai més informats, el que dèiem abans, ens arriben inputs d'aquí a la Xina popular, per dir-ho així, és a dir, de la punta a punta del planeta, i diu, i més que mai som sensibles a que ens apel·lin a la raó a través de l'emoció. Simplificació, mitjans, diguéssim, missatges cada vegada més simples, més clars, més senzills, més directes, personalització, cares, individus, persones, valors, els americans diuen allò de el candidat és el missatge, fixeu-vos on hem arribat, i impacte, impacte emocional, el que us deia ara fa un moment. És a dir, per apel·lar, allò que ens deia Milan Kundera, per apel·lar a la raó, és important connectar a través de l'emoció, de generar algun tipus d'emoció. Sempre la comunicació ha de ser estratègica, sempre la comunicació ha de tenir una estratègia base. Allò que us deia abans, quan surts i dius coses, que sàpigues què vols dir, i un cop ja sap què vols dir, has de saber, per tant, com ho vols dir, què, com, i la tercera pota més important, aquest com sempre va condicionat a qui ho vols dir, a quins públics. Això és una base imprescindible per poder tenir èxit? Sí, en la comunicació. Giovanni Sartori ens va descriure com un altre tipus d'espècie. Va dir que no som l'homo sapiens sapiens, que no som l'homo sentimentalis, ell diu que som l'homo videns, de veure. Si assumim que no podem no comunicar, si assumim que davant d'això la nostra opció, quan formem part, som com individus, però també especialment el que ens interessa aquí en quant a l'administració que comunica, formem part d'una administració que efectivament comunica i hem de veure com ho fa i en quines condicions, per a quins públics, amb quins atributs annexos, etc. I nosaltres assumim que formem part important d'aquesta administració. Un següent pas amb tot això és dir com ens perceben i sobretot què estem fent perquè ens percebin en la línia del que nosaltres busquem. La gent ha arribat a la conclusió, sovint falsa, que veure és entendre. Veure és entendre. La realitat molt sovint és molt més complexa que allò de la primera impressió és el que compta. És a dir, és veritat que ens condiciona molt la imatge, és veritat que ens condiciona molt allò que veiem representat davant nostre. La pregunta és, si no pots amb ells, potser uneix-t'hi. És a dir, si no podem canviar això, perquè la nostra societat catòlica, que deia en Soser, aquest llenguatge audiovisual que ens impregna va cap aquí, si realment ens farà més o menys ràbia, però nosaltres també formem part d'això, per què no entendre-ho i adaptar-s'hi? Per què nosaltres, sense fer falta d'anar a l'altre extrem, no assumim simplement que la comunicació és important, que allò que podem treballar la comunicació de manera estratègica i que això ens pot repercutir en positiu, més que res perquè això bàsicament també ens pot repercutir en negatiu si no ho fem.